Les escoles belgues demanen aquesta conscienciació. Per això hem volgut saber si els alumnes de l'escola Puigcerver tenen consciència sobre què és la petjada hídrica. Saps què és la petjada hídrica? Tenies alguna idea? No sé massa què és, però suposo que deuen ser un seguit de materials que si els deixes al medi ambient contaminen més o menys. Quina creieu que és la petjada hídrica d'un mòbil? 1.500 litres. 1.200 litres. 1.500. La petjada hídrica és l'aigua que fem servir per oferir un servei o fem producte. Això inclou tot el procés, des de que fem les matèries primes fins que arriba al consum de casa. La petjada hídrica d'un telèfon mòbil és 12.760 litres. Doncs, què podem fer per reduir la nostra petjada hídrica? Podem comprar roba de segona mà, utilitzar l'aigua de pluja per regar les plantes. Podem esperar que la rentadora estigui plena per posar-la.